La recerca és una excusa per conèixer en detall aquells perquès que et vas preguntant quan treballes amb temes de medi ambient i de medi natural, però a part d'això jo crec que també és molt important per estar estimulat amb la feina i no sempre tenir alguna cosa amb què barrinar. Nosaltres sempre hem treballat combinant la recerca aplicada, bastant aplicada, amb la divulgació. Des que vam engegar el Centre d'Estudis dels Rius Mediterranis l'any 2001, associat al Museu del Ter, i després, al cap dels anys, a la Universitat de Vic, sempre hem tingut clar que no podíem treballar en projectes tancats en un laboratori i que no tinguessin repercussió i que no hi hagués donar comptes a la societat, no? I per tant sempre hem treballat bastant en projectes amb una certa aplicació, però també intentant acostar la gent, fent tallers on els estudiants adoptessin el paper d'investigadors, fent sortides, materials, etc. El projecte Laifalnus, que està centrat en la recuperació de les vernedes, dels boscos de riu que tenim a la major part de cursos fluvials d'aquest país. El treballar amb rius, que és una frontera on hi ha molts interessos i molta gent que hi intervé, hem trobat problemàtiques variadíssimes. Potser la més important ha estat la lentitud de l'administració a l'hora de participar-hi. Teníem algun soci de l'administració que ens ha fet endarrerir el projecte 2 anys, en aquest cas, per traves, també la pandèmia no ha ajudat, etc. D'altra banda, també, tot i la lentitud, hem pogut treballar en un projecte que combinava tant la restauració exemplar de trams de riu, restaurar formes naturals, vegetació, incrementar la biodiversitat, com alhora hi ha hagut una part molt positiva, que encara hi estem treballant ara, que és la creació d'unes aules de debat, on hem posat junts, per exemple, salts hidroelèctrics, explotadors hidroelèctrics, amb grups ecologistes, amb ajuntaments. Ara farem una taula de debat, per exemple, sobre el sector forestal i agrícola en relació amb els rius. Hem aconseguit unes taules molt profitoses, d'on sortirà un decàleg que ens permetrà com a mínim arribar a un cert consens social a partir de les experiències que hem fet i d'aquests debats que hem tingut. Una de les coses més interessants és que hem aconseguit l'establiment de cabals ambientals en alguns sectors, ho hem intentat al Congost i també ho hem aconseguit, aquí ho hem aconseguit més detall a l'Alter, al Ripollès i a Osona, a través d'una empresa hidroelèctrica mitjana, Estavanell i Païsa, i hem pogut veure que amb l'increment d'aigua al riu hi ha més vida, hi ha més peixos, hi ha més formes de vida aquàtica i per tant estem contents. Ha sigut un acord signat en el marc del projecte amb aquesta empresa i amb l'Agència Catalana de l'Aigua i estem a l'espera també de començar altres parts d'aquest projecte de transformació de formes d'algunes illes. Hem fet una part de canvis de forma del riu a la Cerdanya, a Bellver de Cerdanya, i s'han fet algunes actuacions també al Congost, però ara vindrà una actuació molt important de restabliment, de millora d'unes illes que hi ha entre les masies de Voltregà i Torelló, a la plana de Vic, que ens permetrà que ara mateix ja és un espai amb molta biodiversitat, és un paisatge espectacular, però que encara sigui molt millor. I per tant tota la recerca que hi anem fent associada està agafant molt interès i esperem si les dades van corroborant tot el que estem fent.